Benvolgudes, convidades i convidats. Disculpin les molèsties. El nostre equip humà està corregint unes incidències tècniques. L'error és imprevisible i pot passar en el moment més inoportú. Això ni el ChatGPT ho pot controlar. Almenys de moment. No es preocupin, i estem treballant per solucionar-ho el més aviat possible. S'ha resolt el problema. Els agraïm la paciència i la comprensió. Que gaudeixin de la vetllada. Bé, bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies per aquests aplaudiments tan espontanis, que sé que... Gràcies. Gràcies. Sou molt amables, moltes gràcies. Doncs bé, heu vist quin inici més trencador, tot ple d'errors, després d'aquesta traca d'errors per començar. Això només pot anar millor. Bé, sigui com sigui, us donem la benvinguda a aquesta 14a edició dels Premis Factor Humà, a tots els que heu vingut aquí a acompanyar-nos, a fer-nos companyia des de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona i també els que ens esteu veient des de streaming a través d'internet. Un saludo también para las personas que nos seguís desde fuera de Catalunya. En nom de la Fundació Factor Humà, voldria agrair en especial l'assistència de l'honorable senyor Carles Campuzano i Canadés, conseller del Departament de Drets Socials de la Generalitat, també de la resta d'autoritats i membres de la Junta del Patronat i Consell Assessor de la Fundació Factor Humà i, per què no, a tots els que no teniu càrrec però heu vingut fins aquí, moltíssimes gràcies també per haver vingut. Jo sóc l'Òscar Dalmau, jo em guanyo la vida fent l'idiota a través de la ràdio i de la televisió. Tinc molta sort, perquè normalment si fas l'idiota a la feina et fan fora. A mi no només no em fan fora, sinó que em remuneren. Vull dir que si esteu pensant en alguna sortida professional alternativa, valoreu això de fer l'idiota a la feina. Bé, el que sí que em pregunto és que com és que m'han trucat a mi per presentar aquest acte d'avui. Sospito que la meva presència, avui que parlarem d'errors, no deixa... Hòstia, sóc jo. Sóc jo, 25 anys més jove. Doncs em pregunto això, no? Com és que sóc jo aquí? Això és un error de l'organització? Segur que sí. Quanta gent abans de mi, vaig preguntar, heu trucat perquè presentin aquest acte? Van dir, no, ets la primera opció, sempre ho diuen, ets la primera opció. Jo els deia, presentar un acte així haureu trucat la Mònica Terribas. No, sempre la truquen, la Mònica Terribas. No, el Josep Cuní, Andreu Buenafuente, no, que tu, que ets la primera opció. Bueno, en fi, segur que cap d'ells podia venir avui i aquí em teniu presentant. També us diré que podria ser un encert això d'haver-me triat perquè precisament aquest vespre, ja veureu, no va tot el discurs de fer-ho tot allò perfecte, sinó que es tracta d'assumir que tothom s'equivoca i com podem aprendre dels errors. Així que tinc la tranquil·litat que si m'equivoco durant aquest esdeveniment no passarà res, perquè tothom avui serà molt benèvol amb mi, oi que sí? Oi que sí? Vale, em pensava dir que com que no us veig bé, dic que no hi hagi gent dormint aquí. Bé, doncs us he de dir que pel fet de trobar-nos en un hospital us han donat una mascareta que us recordo només haureu de dur en els desplaçaments per l'interior de l'hospital. Aquí us la podeu treure mentre estigueu asseguts. El cas és que passarem junts aquesta cerimònia de lliuraments de Premis Factor Humà que reconeixen des de 2009 la tasca d'empreses i d'organitzacions pel seu compromís amb les persones. Aquests premis són l'esdeveniment anual més important que organitza la Fundació Factor Humà. Em fa l'efecte que a les xarxes socials la gent té menys por a equivocar-se, així és que us animo des d'aquí a agafar el mòbil, no m'emprenyaré, els que esteu des de casa també a través del mòbil, doncs podeu entrar a les xarxes socials i ens encantaria que ens expliquéssiu errors que heu viscut o que heu presenciat com a testimonis o com a protagonistes, i tot això ens ho expliqueu, com veieu a la pantalla, amb aquest hashtag, Premis FH. Fa unes setmanes ja vam demanar a través de la xarxa membres de la Fundació que ens fessin arribar experiències explicant-nos errors
experiències amb l'error propi o amb algú proper, i en compartirem algunes durant aquesta vetllada, gràcies a tots els que heu participat i els que participareu. A veure, fixeu-vos en aquestes figures reconegudes que apareixen aquí a la pantalla. Algú les qualificaria de fracassades, aquestes persones? Oi que no? Penseu que abans d'arribar a formular la penicil·lina o l'aspirina o guanyar un Premi Nobel de Química o presidir als Estats Units o descobrir el muntatge cinematogràfic o triomfar en el món de l'esport o de la música o de la cuina, aquesta gent va errar una vegada i una altra. Això és el que en diuen fracàs intel·ligent. No van aconseguir els resultats desitjats en els primers intents, però això no els va aturar i van anar aprenent fins que van assolir l'excel·lència en els seus àmbits i, com va dir Goethe, que jo és una cita que no me la sabia, però com me l'han colat aquí jo us la dic i quedo la mar de bé, l'única persona que no s'equivoca és la que mai no fa res. Per segon any consecutiu lliurem aquests guardons a l'Auditori Hospital Sant Joan de Déu Pediatric Cancer Center de Barcelona, dedicat a l'atenció als infants i adolescents amb càncer i les seves famílies. En nom de la Fundació Factor Humà, agraïm que ens hagin acollit aquí i la tasca excepcional que fan en aquest centre de referència en pediatria. Va començar fa gairebé un any i escaig, i és un dels més grans del món en la seva tipologia. Demano, sisplau, que ara pugi a l'escenari el director gerent de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona i alhora president del patronat de la Fundació Factor Humà. Ja ve cap aquí, abans de que l'hagi presentat. Però és així, no li diré res. Per què? Perquè és el que mana. No. És el doctor Manel del Castillo. Bona tarda i moltes gràcies, Manel. Un aplaudiment. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Començo amb un error, d'arribar abans a l'escenari del que tocava, és el que toca avui. Bé, honorable senyor conseller, Carles Campuzano, autoritats, membres del patronat i del Consell Assessor de la Fundació, membres del jurat dels premis i també de la Comissió Consultiva, entitats col·laboradores que feu això possible, socis, sòcies de la Fundació, amics i amigues, bon vespre a tothom, moltes gràcies per venir aquí. Vull agrair-vos la vostra presència en nom de la Fundació Factor Humà, però també en nom de l'Hospital de Sant Joan de Déu. Ara fa un any, tal com deia abans el presentador, molt encertadament, tot i que és un dia d'errors, però és encertadament, van celebrar la 13a edició dels Premis Factor Humà en aquest mateix auditori, tot coincidint amb la inauguració del Pediatric Cancer Center. Permeteu-me fer alguns breus comentaris, sobre aquest centre. En aquests 2 mesos s'han atès en el Pediatric Cancer Center, en el PCCB, 470 nous casos de nens i nenes amb càncer, procedents de 35 països diferents. Hem obert els nous laboratoris de recerca i aquest mes acabarem la plataforma de teràpies avançades que ens permetrà desenvolupar in-house tractaments innovadors basats en la teràpia gènica i cel·lular. En definitiva, en aquests 12 mesos, el PCCB ha estat un centre que s'ha posat a ple rendiment i s'ha consolidat, tal com deia el nostre amic, com un dels centres oncològics més importants del món. Faig esment a aquestes dades, no tant per la seva rellevància assistencial o científica, que la té, sinó sobretot per recordar un fet que crec que és molt rellevant, que tot això ha estat possible gràcies a un projecte molt singular de col·laboració público-privada en què el sistema sanitari públic, que és qui cobreix l'atenció dels nostres petits pacients amb càncer, s'ha vist millorat en la creació d'unes infraestructures, unes noves infraestructures del màxim nivell, que ens han permès oferir uns millors tractaments als nostres nens i nenes. I tot això ha estat possible gràcies a l'impuls de la societat civil. Perquè és a través de la implicació de milers i milers de ciutadans i de centenars d'empreses que s'han pogut recaptar els 37 milions d'euros necessaris per la construcció d'aquest centre. Un centre, a més, obert al món, la qual cosa ens permet, per una banda, donar oportunitats de curació a pacients d'altres països i, per altra, ens ajuda a guanyar expertise i capacitat de recerca gràcies al gran nombre de casos que podem atendre. Creiem que, com a societat, ens hem de sentir orgullosos de casos d'èxit col·lectiu com aquest
i ser capaços de fer un reconeixement, i avui va de reconeixements, explícit a les persones i empreses que han anat més enllà del seu legítim interès personal o empresarial, van volgut implicar-se en la creació de valor per la societat, de valor social. Perquè el valor social no només és responsabilitat de les administracions públiques, que també, sinó de tots i totes els que formem part d'una societat que es vulgui considerar avançada i solidària. I avui és de reconeixement pel que estem aquí, de lo que volem parlar. I volem parlar, i benvingut a la Fundació Factor Humà, per reconèixer i per donar els premis Impacta i Mercè Sala a aquelles empreses que a través de les seves actuacions, coherents amb els principis del nostre manifest, el manifest de la Fundació Factor Humà, estan aportant valor a la societat. Aprofito per recordar una vegada més els 3 eixos del nostre manifest. Molts ja els coneixeu, però per aquells que no ho coneixeu, el nostre manifest es basa en 3 principals temes. Organitzacions conscients, que estan regides per propòsits i valors transcendents i que tenen la voluntat d'influir per transformar la societat. Persones plenes, que des d'una actitud humanista i d'inconformisme constructiu promouen una assistència plena i equilibrada per a tothom. I, per últim, el tercer eix es basa en l'aspiració, des d'una actitud possibilista, de contribuir a una millor societat, perquè les persones puguin viure i conviure millor en cultures de col·laboració, de respecte al medi ambient i a la diversitat i promovent la igualtat d'oportunitats. Nada más i nada menos. Això són els principis del nostre manifest, que va ser formulat a l'any 2021 com a resultat d'un ampli procés de reflexió en el que moltes de les organitzacions que esteu avui aquí representades heu contribuït. Avui el nostre jurat ha triat 2 empreses que representen aquests principis del nostre manifest i, com he dit abans, estem aquí per fer entrega dels Premis Impacta i Mercè Sala. L'equip directiu de la Fundació ha dissenyat un acte al voltant de la idea de l'error. L'error ens revoluciona, ens evoluciona. Estic convençut que les organitzacions que han estat avui premiades, i també moltes de les que esteu aquí, han estat capaços de combinar, com diria el nostre amic i mestre Xavier Marcet, els resultats amb la humilitat de saber aprendre dels errors i de les dificultats. I ja per acabar, els agraïments. En primer lloc, a l'equip directiu de la Fundació, per tot l'esforç que han fet per organitzar aquest event, aquest esdeveniment, i molt especialment a la nostra directora, l'Anna Fornés, que és l'ànima de la Fundació realment i que avui no ens pot acompanyar per motius de salut. També gràcies a totes les entitats col·laboradores que heu fet possible aquest acte. I per últim, agrair una vegada més a tots els que avui ens acompanyeu, perquè amb el vostre suport i la vostra presència any rere any, he vist moltes cares conegudes que repeteixen any rere any, doneu el millor testimoni del compromís amb els principis humanistes de la nostra Fundació. Enhorabona a tots els premiats i espero que gaudiu de la vetllada. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Manel. A la nostra cultura mediterrània predomina una visió força negativa de les errades i diria que encara més si les cometem mentre treballem en vida professional. Llavors el risc de ser assenyalats, de ser posats en evidència i penalitzats és realment alt, perquè tendim a buscar culpables i a sentir-nos-en de culpables, a veure l'error com un fracàs. Una altra cosa típica és fer tot el possible per amagar-ho, per amagar l'equivocació o disfressar-la. Si triem la via de la negació per escapolir-nos-en, us recomano donar-li la volta en positiu, com va fer en Benjamin Franklin, que a més de ser un dels polítics fundadors dels Estats Units, era científic, inventor, i va dir coses com aquesta: jo no m'he equivocat, el que passa és que he tingut unes 10.000 idees que no han funcionat. I és que els anglosaxons valoren molt més l'aprenentatge que es pot extreure dels errors comesos en l'àmbit laboral. De fet, hi ha organitzacions que segueixen un protocol que es diu post-mortem sense culpa o autòpsia. Sona molt tètric, però senzillament es tracta de documentar i analitzar els errors
però sense assenyalar ningú. I així s'asseguren que els processos milloren. És una manera de... Què? Què estem fent aquí? Bé, fins i tot hi ha qui ha fet de l'apologia un error, de l'apologia de l'error un gran èxit. Seria el cas de Letizia Gasca, no sé si la coneixeu. Ella és la fundadora d'una cosa que es diu Fuck Up Nights, el que vindria a ser en una traducció educada les nits, no? Nights, fotudes, no? Una putada de nits, bueno, en fi, la qüestió de Fuck Up Nights, doncs això és una plataforma d'esdeveniments que es fan arreu del món on els participants expliquen justament les seves històries de fracàs. I bé, el que seria una sortida de l'armari dels losers, podríem dir-ho així, no? Les Fuck Up Nights, guaiteu quin loser, sobretot no agafeu dos cables i intenteu ajuntar-los. Us juro que no m'ho invento, vull dir, aquesta emprenedora mexicana que la veieu allà va quedar una mica traumatitzada pel primer negoci que va muntar i que no li va anar massa bé, però quan va compartir aquesta experiència amb altres persones va arribar a una conclusió fantàstica, que posar-ho en comú i extreure'n la part positiva reforça la persona de cara a emprendre novament. I això no és tot. La Letizia Gasca va aprofitar per recopilar i analitzar els milers de casos que li anaven arribant i va crear el Failure Institute, que en català seria l'Institut del Fracàs, que es dedica a l'estudi de les implicacions que té en les persones el fet de fracassar en els negocis i en la societat. Suposo que aquí en som més d'un, i de dos i de tres, que potser ens podríem apuntar a aquest Failure Institute, sortir de l'armari també, amb els errors que hem anat acumulant al llarg de la vida professional, bé, és normal. I ja hi ha una altra iniciativa curiosa que m'agradaria explicar-vos avui, aquesta ja no té res a veure amb la Letizia, és el Museu del Fracàs de Helsingborg, a Suècia. El promou un psicòleg organitzacional anomenat Samuel West. Allà s'exposen productes suposadament innovadors o avançats al seu temps que en el seu moment van fracassar, però que van suposar una bona lliçó d'aprenentatge en innovació. Inclou en aquest museu, per exemple, la primera càmera digital de Kodak, que això es veu que va ser un fracàs quan va sortir, però déu-n'hi-do la innovació, no? La primera càmera digital de Kodak. També hi podeu trobar en aquest museu una bicicleta sueca de plàstic, feta completament de plàstic l'any 1982, que es podia doblegar. I direu, collons, i per què està al Museu del Fracàs? Perquè també es podia trencar, que és un petit detall que qui se la va inventar no va tenir en compte. Bueno, es pot doblegar, sí, doblega, fins que te la carregues. Petit inconvenient. Bé, no sé si sabeu que a casa nostra va existir no fa gaire, entre 2011 i 2016, una altra iniciativa molt curiosa i molt més engrescadora que la sueca, que és el Museu d'Idees i Invents de Barcelona. No sé si algú de vosaltres hi va passar per allà, que buscava que qualsevol idea pot ser un gran èxit i que va arribar a rebre més de 45.000 visites anuals. El va fundar en Pep Torres, que és inventor, és director creatiu i conferenciant, i avui tenim la sort de tenir-lo aquí amb nosaltres. Si us plau, Pep, puja aquí i explica'ns per què creus que l'error és només un punt de vista. Fort aplaudiment pel Pep Torres. Home, què tal? Molt bé, molt bé. Pep, saludem-nos educadament. Encantat. Fem veure que és el primer cop que ens saludem. Estàvem parlant aquí, seiem l'un al costat de l'altre, però... Pep, m'atreviria a dir, podríem dir que ets tota una autoritat en l'assaig-error? Amb el fracàs, vols dir? Sí. Soc cinturó negre, tercer dan de cagades. També podries anar al Failure Institute com a diploma d'honor, eh? Totalment. Escolta'm, tu et defineixes, o t'has definit durant molts anys, perquè t'hem vist molt a la tele, t'hem sentit a les ràdios, als mitjans, com a inventor. Sí. El teu DNI què hi posa? Hòstia, no me'n recordo. Clar, quan et demanen professió... Ara que ho diuen no sé si surt encara, suposo que empresari. Empresari. Jo diria director creatiu perquè inventor és una branca, diguem, de la creativitat, que en el seu moment vaig dedicar-m'hi molt. Molt bé. I de què ens parlaràs ara? Bueno, per mi l'error és un punt de vista, és a dir, al final l'error
ho veus al final. Quan ha passat tot, pots dir això ha anat bé o malament, però al principi no ho saps. Tens la idea i vinc a parlar d'això. Precisament vaig a fer una conferència al revés. Vaig a començar pel final i acabaré pel principi. Molt bé, això sí que serà creatiu. Sí, ja veurem que us... Doncs fort aplaudiment per Pep Torres. Endavant. Doncs com us deia, jo començo sempre les conferències amb un hola ben gran, però amb això de l'error, que clar, l'error tu el jutges quan tot ha passat i ha acabat i dius ha anat bé o malament, he pensat, la vaig a fer al revés. I literalment és una conferència al revés que comença per gràcies. Gràcies, gràcies. Aquí teniu l'Instagram. Com és una conferència al revés, jo com anava a acabar aquesta conferència era celebrant l'error, que és com estaria millor d'acabar. I us vaig ensenyar moltes idees. Aquesta és una idea que es diu de Mistcake, que és un pastís per celebrar les cagades, quan tot surt malament. Perquè, és veritat, perquè hi ha pastissos per als aniversaris, quan tot va bé, quan et cases, bueno, suposadament va bé. En fi, quan tot va bé ho celebres, però quan tot va malament, què hi ha? I em vaig inventar aquest pastís que es diu de Mistcake, una barreja entre cake i mistake. El nom està molt bé, això, sí? Però bueno, aquí veieu, és que a més té una història. Veieu, el treus de la caixa i és un pastís, veieu que també van al revés, les slides, però bueno. Això marrón és la vida. I aquest liu és el merder que té la vida. És a dir, al final, la vida és algo meravellós sota un liu espectacular. I aleshores, és un pastís que té també un ritual, igual que tu bufes espelmes per celebrar l'aniversari. Aquí el que tu feies era clavar pinxos de vudú, és a dir, tu el que fas és fer vudú amb aquest pastís. Vull dir, quan t'han fotut fora de la feina, t'ha deixat la parella, compres el pastís i vas clavant totes les punxes mentre vas invocant allò que t'ha passat malament, ho claves bé, i una vegada ho has clavat, has de cremar els palillos aquests, perquè si no, vull dir, el mal rotllo te'l quedes, els cremes, treus el liu i et menges el pastís, que a més estava espectacular. I aquest pastís que jo vaig tenir la idea, però no vaig tenir la idea, després, bueno, qui fa el pastís, no? I em vaig juntar amb el Cristian Escrivà i vaig dir, escolta, Cristian, tu fas el pastís, el primer que vam fer ens el van tirar per sobre, òbviament, perquè s'havia fet un ritual, i aquesta va ser una idea al revés. És a dir, tothom celebra l'èxit, no, jo celebro el fracàs. De fet, tens més ocasions, vull dir, tens la tira per celebrar. Jo diria que cada trimestre, quan pagues els IVAs, és el moment de celebrar amb un pastís d'aquests la clatellada que t'han fotut. Anant al revés, clar, hi ha aquests invents que us deien que van néixer un fracàs. Aquest és molt obvi, és a dir, jo no estaria aquí per explicar obvietats, però bueno, el traiem de sobre, el pòst-it, un pegamenta que no anava bé, i com això no anava bé, vam fer aquesta nota de quita i pon. El teflon, un altre invent que tampoc va anar bé. Però hi ha d'altres que potser no coneixeu tant, que també van néixer d'un error, com per exemple aquest tio es diu Sam Adams, aquest és un crac, no el coneix ningú, és un inventor que no coneix absolutament ningú, és un tio que treballa a una fàbrica de productes químics als anys 50 i sempre n'hi havia un polsim pel terra, quan acaben de fer la jornada laboral, quedava un polsim pel terra que feia que la gent estornudés. Hòstia, la gent estornudava i era molt incòmode treballar allà, portant mascaretes, tot això, però així tot es colava. I el tio va dir, escolta, jo cada nit escombraré això, m'emporto, gratis. Diu, ostres, el jefe va dir, tu mateix. I el tio ho escombrava cada nit, anava a casa i ho empaquetava. I va inventar els polvos d'estornudar. Catxú, i sortia gratis. El nom, a més, és boníssim, Catxú. Aquest home, Sam Adams, va inventar la bomba fètida, aquest coixí que et fiques a sota que et tires pets. Totes les bromes del món les va inventar Sam Adams, que és un inventor perquè, no sé per què la gent no el coneix, perquè és espectacular. Jo us vaig ensenyar moltes idees, perquè la meva funció és posar-vos idees i que comenceu a pensar què és un error i què no és un error. Si tirem enrere, aquesta idea és espectacular, es diu MyPetFat, un informàtic que no podia primar, no hi havia forma de que primés, i l'única forma era visualitzar el seu greix corporal, el visualitzava i aleshores, imaginant-lo, en comptes d'anar a picar a la nevera, doncs el tio es quedava ja treballant. Així és que va fabricar això, que és una rèplica de greix corporal, n'hi havia de mig quilo i de quilo, i el venia. I tu te'l posaves davant de l'ordinador i feies dieta. Es va forrar. Es va forrar. I ho vaig dient perquè ara jo començaria a dir, qui vol invertir aquí? No, no, cagada, aquesta va funcionar. Una altra, amb el moment dels e-mails i tot això, The Secret Postcard. Tu escrius una postal, però tothom la pot llegir. A menys que posis això a sobre, aquest adhesiu, que és un rasca-rasca, i el que la rep rasca amb una moneda i pot llegir la postal. Hòstia, aquest invent, en l'època dels e-mails, qui ho fa? Doncs l'inventor va guanyar molts calés amb això, que sóc jo, que el vaig fer jo. Sí. Bravo, sí, una paleta. Sí, aquest
Aquest és un d'aquells invents que ningú donava un duro, van dir, hòstia, ara amb els e-mails què vols dir, que no sé què, no sé, ho provaré, ho vaig fer i, escolta, em vaig vendre la tira. I aquests són el tipus d'invents que un es podia trobar al museu, perquè el que volia era fer reflexionar justament sobre això, què és una bona idea i què no és una bona idea. Comencem per l'esquerra. Quan tu vas a l'estiu amb les xancles, la tira aquella que et queda a sobre, cap amb el sol, et queda la marca. Hòstia, doncs un va inventar unes xancles adhesives, de forma que no tens la tira dels nassos i, hòstia, espectaculars, vull dir que... espectaculars. Segon, maquineta d'afaitar per calvos. La maquineta tradicional fa forma de L i és molt difícil d'afaitar-te. El gesto de la mà és molt complicat. Aquest va inventar això, que és com un cotxet amb unes rodes, dona un gust, us ho dic per experiència, dona un gust passar-se la màquina aquesta. Un altre que s'ha forrat, Un altre, això és per llegir el llibre a la platja i que no t'enlluerni el sol, un parasol. Es diu Bucbrella, el nom també per tirar un coet. Estem parlant d'idees que han triomfat, però aquests estan a les Seychelles, vull dir, vosaltres no, I aquesta quarta, aquest és, saps quan vols fer-te la perilla, que a vegades se te'n va una mica la maquineta per aquí, hòstia, i compenses per allà i al final dius, hòstia, queda una boquita de pitiminí. Doncs això és un motllo per fer perilles, això és acollonant. Això t'ho poses, treus el que sobra, bàsicament, és que no té molt misteri, té 3 rodetes, de forma que pots fer més ample per baix, més ample per dalt, tipus d'artanyant, ja veureu aquí, patapam, mira, una perilla com no heu vist a la vida, vull dir, la perilla et paren pel carrer. Aquest tipus d'invents, perquè clar, jo vaig muntar el museu, el que volia era engrescar la gent a que tingués idees, no volia posar invents d'aquests magnífics i que la gent digui, hòstia, no, invents que diguis, si aquest ha fet això, jo també. La meva funció sempre ha sigut engrescar la gent. I quan un té una idea, jo tinc 4 trucos que sempre dic que els has de fer servir per tenir idees. Tu quan tens una idea dius, passo el cotó, compleix això, anem a intentar-ho, no? Així és que anem a anar, hosti, perdó, n'hi havia una, és que aquesta no sabia si posar-la o no, és que és una mica escatologia, bueno, això ja està, ho dic. Això és una cadira per posar supositoris. Té un forat, has d'alinear els forats, bàsicament, rac! I ja està. Sense efecte retorno. Saps el que passa aquí? Teníem la cadira al museu, exposada, i clar, nosaltres teníem càmeres i deies, hòstia, ja veuràs, i les senyores s'asseien i tipus Mr. Bean començant a tocar la palanca i dius, ja veuràs com... I sí, rac! I ves els pantis que els hi feien així. Hòstia, espectacular. Quines 4 coses té que tenir una idea quan tu tens una idea perquè això funcioni? Primera, té que ser inesperada. Has de fer idees que diguis, ostres, això ara sí que no m'ho esperava jo, això. Per exemple, en un concurs de ponts, tots van fer un pont cap a dalt, menys un que va fer el pont cap a baix. És que, clar, és el primer pont que no és un no pont. Qui va guanyar el concurs? Aquest. Te'l mires de lluny, no hi ha pont. Brutal. Veieu aquí? Ostres, a més, que bonic passar i pots tocar l'aigua amb les mans i això. També podeu... Home, sí, però clar, i si puja l'aigua? Bueno, si comencem amb problemes, no. Vull dir, no comencem amb pegues. Quin invent podia... Mira, un altre invent, per exemple, peus de pato, però elegants, per anar a la platja, però bé. Un altre invent inesperat. Això va ser amb l'hotel que va fer, com es deia, el Quique Sarasola, que em va dir, escolta, vés a l'hotel i abans que inaugurem, pensa alguna cosa que sigui inesperat, però que no costi calés. I, ostres, jo pensant que tipus El Resplendor, saps, un hotel tancat, per allà a veure què podia fer, això. I se'm va ocórrer una idea, que era la següent. Clar, aquest hotel era típic, un bon bany, un bon llit i un bon esmorzar. Dic, hòstia, doncs el bany, que la gent es dutxarà a gust i tot això, vaig a posar un diapassó, de forma que si cantes, com a mínim, afina, saps? Allò de si has de cantar a la dutxa, com a mínim afina. I es posava el diapassó penjat i ja està, només deien, canta de 9 a 10 de la nit i punt. Doncs va ser un èxit també, posar un diapassó a una dutxa i això està tot explicat, perquè era inesperat. Vaig enrere. 3, fer somriure. Aquesta és una idea fantàstica de Japó, és un bar que hi ha cues i què han fet? Molt fàcil, tu vas allà i dius, posi'm una cervesa i et posen un cafè. I dius, perdó, he demanat una cervesa. I diu, no, però és que el cafè l'ha demanat el que estava davant seu i la seva cervesa va al darrere. Ostres! I hi ha cues perquè la gent vol saber què li toca. O sigui, la gent, o sigui, hi ha extraterrestres? Sí, som nosaltres, vull dir, som marcianos. Hi ha una cua, tu vas allà, veus una senyora gran al darrere, què vol? Un whisky. Se'l foti ella. A veure com cau, clar. Perquè som així, a més, a fotre. Es diu Agori Cafè, el logo són 2 tasses unides, en fi. Una altra idea fantàstica, aquesta també s'ha forrat,
Els nens tirant menjar a la taula amb la cullera i el pare que diu, saps què? Tallo la cullera, li poso una molla i com a mínim apunta quan tires el pèsol, saps? No hi apunta. Va començar amb la família, van acabar tots els nens de la classe i va fer un negoci d'això, de coberteria amb molles. O sigui, mai hauríeu invertit en això, doncs un altre que tal. I aquest és brutal. Portes l'entrepà a la feina, sempre hi ha algú que li fot la queixalada i tal. Per evitar això, hi ha aquesta funda que quan poses el bocata dins... Ara imagineu, clar, tu veus Campofrío que ven el xòpet i el paquet de 12, diuen això de regal és que vas de cap, hòstia, un per mi, un per la meva germana, perquè és brutal, la idea és fantàstica, és dir, és tan bo que li poses això o et fotran el bocata, de lo bo que és el xòpet aquest que tenim. 2, que provoqui emoció. Això és un columpi, això vam posar-ho a la fira, a la Maker Faire de Nova York, i és un columpi que té una característica, que deixa de ploure quan passes per sota. Oh! I ara us dic, si us demanés, feu alguna cosa en una plaça que sabeu que triomfarà segur. Ostres, que difícil, impossible. Aquí ho teniu. Això ho podeu posar a qualsevol país del món, a qualsevol plaça, i hi ha cues, ja no de nens, d'adults. A veure, saps? A veure si està ben programat, perquè quan vagi al revés, com es pengi i vagi al revés, l'hem cagat. Un invent meravellós perquè provoca emoció. O aquest invent d'aquí, una idea que és mobles per nens amb certificat de que no tenen monstres. Els primers mobles de la història que certifiquen que no hi ha monstres amb aquests mobles. Això és un llit que té un periscopi. Clar, com certifiques que no té monstres? Doncs pots mirar i veus que sota el llit no hi ha un periscopi. Aquí veieu 2 miralls a 45 graus i certifica que sota del moble no hi ha monstres. I pots dormir tranquil. Papa, ja no! Mira pel periscopi, nen, ja està. No t'has d'aixecar, bàsicament. El moble, Rian, que en francès vol dir res, Furniture Without Monsters, i aquí veieu el vídeo on es veu com per sota hi ha una llum, òbviament és de nit, aleshores s'il·lumina per sota, i hi ha aquest periscopi, veieu els miralls aquí, i es pot veure que no hi ha res. I a més, quan fabriquen aquest llit, sota contracte, el que tanca la caixa ha de certificar que no n'hi havia cap monstre quan va tancar la caixa. I us ho dic en sèrio, perquè aquest negoci l'he fet jo. Aquests mobles els he fet jo. Els vaig presentar a Montreal i el Cirque du Soleil em va convidar a ensenyar-los perquè van considerar que era superpoètic i provocava emoció. No he venut ni un, també s'ha de dir tot, però això a vegades no ho dic, però ja que estem parlant de l'error, doncs també és una cagada, però no em direu que no és xulo, tinc el llit a casa. Ah, sí, és molt xulo, és molt xulo. I finalment, i venint al revés, que és una cosa, un metallenguatge, pensar al revés. Jo sempre penso al revés, ho faig tot, quan alguna cosa existeix, ho miro que no existeixi, tot al revés. Aquest exemple, això d'aquí que veieu, és un cafè amb llet sòlid, això d'aquí és un croissant líquid, i això és sucar un cafè amb llet a un croissant, i no un croissant a un cafè amb llet, que a més està boníssim. Això ho vaig inventar junt amb un xef que es deia Fran Ferrero, i van dir, anem a fer-ho al revés, per un sopar d'inventors, i va ser, un esmorzar d'inventors, va ser espectacular. I això d'aquí és pensar al revés. Com sabeu, els castells, saps, els castells dels castells pugen de la terra cap al cel, i vaig fer un castell al revés. El Barça em va demanar que fes la inauguració de l'estadi Johan Cruyff, i vaig dir, fem-ho al revés, fem un castell que baixa del cel i l'enxaneta baixarà del cel cap a la terra portant la pilota que ha de xutar el Jordi Cruyff en aquest cas. Aquí veieu un castell que es va muntar al revés, és a dir, aquí la grua, baixava a recollir la gent que muntava el castell. De fet, l'acte estava pensat al revés, és a dir, jo vaig pensar la pilota s'ha de xutar, anem tirant enrere fins que arribem d'on ve la pilota. I aquí veieu com es fa un castell completament al revés, com l'enxaneta baixa del cel, uau, és fantàstic, ara estic gaudint jo això una altra vegada, feia temps que no ho veia, i deixa la pilota aquí. Això és pensar al revés, i de fet n'hi havia un toc de gralla, que era quan s'aixeca el castell, i el toc de gralla el van gravar i el van posar al revés, com si fos Satan. Anava tot al revés. I va ser un moment realment apoteòsic. El 2008 vaig fer un invent que era aquest, també pensant al revés, en comptes de fer que els nens, diguem, penalitzar-los per menjar coses que no estan bé, per no cuidar-se i tal, van dir, menja el que vulguis. Escolta, si vols menjar un bollicau, xocolata, tu mateix, tira. Però posem una màquina de vending, tot és gratis, a més per colmo, agafa el que vulguis perquè és gratis, però has de pedalar les calories que té el producte, amb aquesta bicicleta que està connectada. De Fonoví un bollicau, 25 quilòmetres. Hòstia, tu.
Sí, sí. Pedalava, el nano suant, i aquell boi que diu, hòstia, mai més, tu. Saps? A partir d'ara, una amanida. Hòstia, una amanida. Això se'm va ocórrer un diumenge a la tarda, com se m'acuden les idees, però els inventors, a diferència de molta gent, el dilluns les posem en marxa. Jo el dilluns vaig comprar la màquina i ho vaig fer. La vaig posar a la Y diagonal, vam fer una campanya, pedalea't el turrón, era turrón de sutxar gratis, cues, clar, això és Catalunya, vull dir, cues és gratis, vull dir, és que era un no parar de gent, veies un suant allà a la cansada, treia el turró de sutxar gratis, ara uno per mi madre, hòstia, un altre, això. Aquests invents, ostres, que diries, un diumenge a la tarda, vols dir? Allò, vols dir que ara t'has de posar a fer, i ho vaig fer, vaig comprar la màquina, vaig fer no sé què. Ostres, doncs, em va trucar Time Magazine, em va dir, vostè ha inventat això? Sí, doncs que sàpiga que el considerem un dels millors inventors del món, el 2009, per haver inventat The Human Power Vending Machine, on explicava aquest concepte de tractar en positiu algo que sempre històricament es tractava en negatiu amb els nens que podien tenir obesitat o tot això, fer-ho en positiu. I em van considerar els 50 millors inventors del món l'any 2009. Portada al Wall Street Journal, bueno, el que explico quan vaig als sopars amb els de l'antic col·le, no? Ha sortit al Wall Street i tal. Això així. I tot va començar un diumenge a la tarda, amb una idea que... Perquè això vull dir, ostres, quan tu tens una idea, allò, què és un error, què és un fracàs? Hòstia, no ho sé, no ho sabràs fins al final. I fins que no ho facis no ho sabràs, no hi haurà final, per tant l'has de fer. No pots decidir a priori, això està malament. Aquí hem vist idees que mai donaries un duro, ostres, ho han patat. Quan vaig muntar el Museu d'Invents, una cosa que jo feia sempre era cada divendres, de 9 a 2, des del primer dia, jo tenia a la gent gratis, dedicava aquell temps, a qui volgués venir a preguntar-me, tinc una idea, què et sembla? Jo dedicava 45 minuts a escoltar, i amb la meva experiència jo faria això, faria l'altre, truca amb aquest, perquè jo intentava que ho fessin, que anés bé la idea. Van passar potser 350 persones, unes 400, cada divendres. Si algun divendres feia alguna cosa i no podia, passava la gent la setmana següent, tenia dijous i divendres. Hi havia un moment que era, hosti, tot gratis, clar, també això. El que em deia tothom, ja sabia, o sigui, tothom quan venia, seia davant meu, hola, moltes gràcies, no sé què, supernerviosos, tothom em deia el mateix. Mire, és una xorrada, és una tonteria, no té sentit, i tothom començava amb la mateixa frase, la mateixa, tothom, els 400, no feia ni un, Jo deia, quan arribaven jo ja quasi deia, és una tonteria, com ho sap? Perquè és que ho diu tothom. Ho diu tothom. I diuen, m'han dit que vingui, el meu germà m'ha dit que vingui, el meu cunyat m'ha ajudat, un altre m'ha dit, va venir una senyora de Madrid, l'he escuchado en la ràdio, m'he cogido un ave... Així. Jo deia, ostres, al marge de la idea que jo puc opinar, o que em pugui semblar, hòstia, jo mai diré si està bé o malament perquè no ho sé, perquè no es pot saber. L'únic que sí que tenim és que ho tiris endavant i jo t'ajudaré amb tot el que pugui. Per mi les idees és com tirar una gota. Quan tu tires una gota, fas aquesta idea, la produeixes, la tires endavant, les ones que fa, tot això que passa, no saps on anirà a patar. Tu no saps mai què pot arribar a passar. I és el que he fet tota la vida. Jo totes les idees que he tingut, que més o menys tenien sentit, les he portat a terme. La màquina de vending, podia estar parlant fins demà. He acabat treballant amb el Cirque du Soleil per fer coses que ningú hauria fet, aquest tipus d'històries. Però no perquè sigui més llest, bueno, sí que ho soc, no? Però no perquè sigui més llest, sinó perquè ho faig. Perquè per mi, si tinc que dir un titular, no hi ha ni idees bones o dolentes. Estan les que es fan i les que no. Punt. Finito i ja està. És així. I com us deia, quan jo acabo les conferències, jo sempre acabo, començo dient hola, i en aquest cas acabo dient hola a les idees i, com no, moltíssimes gràcies. Bé, gràcies, Pep, moltíssimes gràcies. Interessantíssim, Te'n demanaré uns quants d'aquests invents, El del pastís del fracàs m'ha arribat al cor. Bé, escolteu, com esteu per aquí baix? Bé, Sí? Continueu desperts, sisplau, que no us veig. Bé, us recordo que podeu compartir a qualsevol xarxa social el que us cridi l'atenció d'aquest acte amb el hashtag que veieu en pantalla, Premis FH. Ara no el veieu, ara sí, mira, veus? Premis FH. Bé, m'agradaria compartir amb vosaltres una vivència que ens ha explicat la directora de gestió de persones d'una organització, només us puc dir que és membre de la Fundació. Va cometre un error, ella, que podria haver afectat una part important de la plantilla de la seva empresa i amb un sentiment de culpa i vergonya molt fort, doncs li va reportar al director general. I es van dur una bona sorpresa quan ell només li va dir que el més probable era que allò no li tornaria a passar mai més.
que justament són aquests errors els que ens fan créixer com a professionals i com a persones i que sense cometre errors doncs és impossible aprendre i evolucionar. Va afegir que no es tractava de banalitzar l'error ni de fer-ne un hàbit ni de fer-ne un costum, sinó d'integrar-lo com a una part natural de la condició humana. Tots ens equivoquem. Des de llavors, aquesta responsable de recursos humans va canviar el xip per complet i, en conseqüència, també la seva visió de gestió d'equips. I aquí també us podríeu fer moltes preguntes, no? La direcció de les vostres organitzacions utilitza aquests arguments quan algú no l'encerta? O vosaltres, com gestioneu els errors que cometeu, vosaltres o els errors dels altres? Us paralitza la por a no satisfer les expectatives o assumiu el risc a prendre decisions sabem que poden no funcionar? Doncs bé, hi ha una altra història que ens ha fet arribar d'un error garrafal que va passar desapercebut. Un consultor, situeu-vos, no? Un consultor va presentar un informe de dades a uns clients. Una altra vegada? Que estem de mudança o què? Ja. Bé, atenció al que us explico ara. Està 2 hores explicant els resultats d'aquella organització i ningú no se n'adona que les xifres que està mostrant durant tota la xerrada no són les de l'empresa en qüestió. Que és com molt fort, però això, pensareu, hòstia, és que podria passar, no? No és que podria passar, és que ha passat. Doncs bé, la persona que presentava sí que va caure que s'havia confós d'informe i va compartir el que havia passat amb el seu equip i junts van arribar a algunes conclusions que m'agradaria compartir amb vosaltres. 1. L'empresa, on va anar a fer la xerrada, valorava molt que un especialista es traslladés a la seva seu i aquesta presencialitat de l'especialista era gairebé més important que no pas la quantitat de dades que els transmetia. 2. És més rellevant la informació de context que la precisió de la dada. I 3, si parles amb prou convicció, fins i tot pots fer creure que les dades d'una altra empresa són les de la teva empresa pròpia. Per tant, no s'ha de menystenir aquest efecte, l'efecte expert. I que consti que aquí no estem animant a tothom a allò de dir, escolta, tot s'hi val, ni a la negligència, vull dir que crec que queda clar que aquí estem parlant de treure la part positiva de l'error un cop l'hem comès. Bé, arribem a un dels moments més esperats d'aquesta vetllada, el lliurament dels Premis Factor Humà, començant pel primer guardó de la nit, el Premi Impacte, aquest que tinc aquí. Aita, que maco. Doncs bé, aquest premi, el Premi Impacte, enguany arriba a la seva 5a edició, reconeix un projecte en diversitat i inclusió molt potent d'una de les organitzacions associades a la Fundació. Les persones representants de les 3 organitzacions finalistes són per aquí, al pati de butaques, però estan igual que nosaltres, que ara no saben qui guanyarà. Però bé, resoldrem la incògnita en breu, però abans us explico com funcionen aquests premis i us presento les 3 candidatures finalistes. De fet, no ho faré jo, sinó que ho faran 2 persones, la Mònica Vázquez, directora de l'àrea de persones de Suara Cooperativa i vicepresidenta de la Fundació Factor Humà, i la Diana Perales, que és responsable d'activitats i projectes de la Fundació. Mònica, Diana, sou per aquí? Tot vostre. Aplaudim-les. Bon vespre a totes i a tots. Ens trobem avui aquí, sense cap por a l'error, per reconèixer organitzacions que fan molt bé les coses i a les que volem donar un merescut aparador. I és moment de reconèixer també la tasca essencial que han dut a terme un nodrit grup de professionals, persones i empreses perquè avui tot sigui tan perfecte que fins i tot ens estigui permetent jugar amb el concepte de l'error. Volem donar les gràcies als equips de la Fundació, de Talisman Group, de la Xinxeta i a tota la resta de professionals que ens han ajudat a arribar fins a aquest moment. Doncs això, moltes gràcies a totes i a tots, perquè sense vosaltres avui no estaríem aquí. També els que heu vingut i participeu cada any també d'aquest acte.
Bé, doncs som-hi. A nosaltres dues ens toca començar el bloc de lliurament de Premis Impacte i Mercè Sala i em permetreu una mica desordenar les coses i explicar-vos primer el guardó que lliurarem més tard, que és el Mercè Sala. Aquest és un premi peculiar, ja que l'organització guanyadora no s'hi ha presentat i és una comissió tècnica, els membres de la qual podeu veure en pantalla, l'encarregada de proposar i documentar una sèrie de candidatures per certificar la seva adequació als principis que va representar la Mercè. 3 d'aquestes organitzacions van arribar a ser finalistes i un jurat format per persones molt rellevants han decidit finalment l'organització guanyadora. Les 8 persones que podeu veure en pantalla duen a terme la tasca no gens fàcil i alhora suposen una caixa de ressonància per als guardons. Doncs moltes gràcies a tots i totes els membres del jurat. Mònica, si vols explicar. Tornem ara al Premi Impacte i que lliurarem primer. El mateix jurat decideix també l'organització guanyadora d'entre els 3 finalistes que avui són presents aquí. L'Impacte, a diferència del Mercè Sala, té un funcionament més clàssic. Comença amb una convocatòria oberta a les 89 organitzacions associades a la Fundació. La temàtica triada enguany buscava projectes liderats des de les àrees de persones, en diversitat i inclusió, i va recollir fins a 10 candidatures. De fet, la seva gestió i tria ja va valdre molt la pena. Entre altres coses, vam tenir un acte molt rellevant de presentació de les candidatures el passat dia 20 de març i ho diem perquè tot plegat ens ha servit també per aprendre, per intercanviar i per enriquir-nos en un tema tan necessari com el de la diversitat i la inclusió. Anem a conèixer doncs, les 3 finalistes d'avui a través del següent vídeo. Amb el compromís de treballar per millorar les oportunitats i condicions d'accés al món laboral de les persones amb discapacitat, la Diputació de Barcelona ha dut a terme un projecte d'anàlisi, disseny i conceptualització de nous llocs de treball específics i inclusius, posant el focus en les múltiples capacitats i qualitats diferencials com a valor afegit en l'entorn laboral. Aquests nous llocs s'han dissenyat mitjançant 2 línies de treball. El disseny d'un jaciment de tasques que aporten un valor afegit a la discapacitat, per identificar aquells àmbits de treball on les persones amb capacitats diverses tenen potencial de desenvolupament professional. Ha comptat amb la implicació d'un ampli grup de persones de la Diputació, esdevenint alhora una eina de sensibilització, i s'ha gestionat amb el suport de la Fundació Pere Tarrés. Proves pilot d'integració laboral en determinats serveis. A través de convenis de col·laboració s'han integrat persones amb diferents tipologies de discapacitat amb la finalitat d'incorporar a aquest jaciment tasques avalades per l'experiència. Les proves han permès detectar tasques no deduïdes a priori, com, per exemple, la participació de persones amb trastorn de l'espectre autista per a l'anàlisi de dades massiu en pàgines web. Han identificat fins a 144 funcions potencials per ser dutes a terme per persones amb discapacitat. Han participat del projecte fins a 32 persones de l'organització. Ha comportat el disseny i aprovació d'11 nous llocs en clau de discapacitat i ha servit per elaborar fitxes descriptives específiques per a aquests llocs. Women Together és un programa d'empoderament que impulsa el talent executiu femení, al qual s'aporta formació, eines d'autoconsciència i identificació de fortaleses i mentoring. Dissenyat internament, hi participa l'alta direcció, homes i dones, mentoritzant les participacions del programa, fet pel qual incideix també en l'eliminació de biaixos de gènere i ofereix aprenentatge i eines per desenvolupar nous lideratges en perspectiva de gènere.
El programa compta amb 2 pilars. La formació, amb un itinerari d'empoderament successiu que, en base a una anàlisi de fortaleses i amb el suport de grans professionals externes a la companyia, completen un viatge des de l'autoconsciència fins a definir el seu repte professional de futur. La mentoria en perspectiva de gènere comença amb l'emparellament personalitzat després de l'anàlisi de la complementarietat dels perfils i es basa en arrelar-se en les fortaleses de cadascuna de les parts integrants. Tres edicions des del 2021 amb 75 participants i 75 mentors i mentores, que són el 50% de les dones mànagers de la companyia i el 40% d'homes i dones de l'alta direcció. El programa continua amb la posada en marxa d'una xarxa de gènere liderada per participants i oberta a tota la companyia, la Women Network. TMB acull 12 estudiants de pràctiques amb discapacitat intel·lectual que estiguin cursant un programa de formació i inserció per a persones amb necessitats educatives especials en l'especialitat d'auxiliar d'activitats d'oficina i serveis administratius generals. Un dels principals objectius de TMB és ser un referent d'empresa inclusiva i un mirall per a d'altres empreses, potenciant la diversitat i la igualtat d'oportunitats en la nostra societat i ajudant a produir un canvi cultural. Una prova pilot al 2022 i continuació al 2023, amb l'acompanyament de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat i de 6 escoles més que tenen el programa de formació i inserció de l'especialitat esmentada. Es fa en 2 anys i poden realitzar fins a 270 hores de pràctiques. Accions per a la integració al voltant de les pràctiques. Es duen a terme sessions de sensibilització amb els tutors i equips de TMB que han d'interactuar amb les i els estudiants. D'altra banda, es realitzen entrevistes, formació en PRL, onboarding i es potencia la interrelació i convivència amb altres estudiants universitaris o d'FP dual mentre fan les pràctiques. Les properes passes: ampliar les places, fer extensiva l'oferta a d'altres estudis i contribuir al creixement formatiu de les persones i institucions participants. La bona acceptació del programa s'ha vist reflectida en que, enguany, han passat de 5 a 12 estudiants, amb tutors de TMB voluntaris per acollir-los. Algun d'ells fins i tot repeteix. Bé, doncs aquí les teniu, les 3 organitzacions finalistes al Premi Impacte d'enguany. La Diputació de Barcelona, NTT Data Spain i Transports Metropolitans de Barcelona. Sou aquí, els representants? Hi ha aquí? Sí o no? Sí, Ui, que tímides, que tímids. Bé, doncs no us farem esperar més. La Mònica Vázquez i la Diana Perales proclamaran tot seguit qui guanya el Premi Impacte 2023. Teniu el sobre? Sí, és el sobre correcte? Que no passi com els Oscars de Hollywood, que hi va haver merder i van una pel·lícula que no havia guanyat. En fi, de tota manera, no passaria res si hi ha alguna cagada. Ja sabeu que avui això va d'errors, vull dir que, escolta, ho acceptem tots i ho esmenem en directe i aquí no ha passat res. Doncs, Mònica, Diana, quan vulgueu. Gràcies, Òscar. Doncs ja hi som. Ens toca dir l'organització guardonada amb el Premi Impacte 2023 pel projecte del seu Departament de Persones en Diversitat i Inclusió. Ens plau anunciar que el jurat de la 5a edició del Premi Impacte, i sense por equivocar-nos, ha decidit premiar NTT Data Spain pel seu projecte Women Together. Demanem a Sandra Sanz, cap de Cloud i Infraestructura i sponsor del Pla de Diversitat, Equitat i Inclusió a NTT Data Europe en LATAM, i a Zobeida Dubén, directora de Talent, que ens acompanyin a l'escenari.
Bueno, buena tarde. Muchas gracias al jurado y a la organización, a la Fundación. La verdad es que esto es un premio y un reconocimiento a aquellos que hacemos iniciativas para fomentar la unicidad de cada persona, aquello que nos hace diferentes, las fortalezas que nos hacen únicos, independientemente de nuestras capacidades, nuestro género, nuestra orientación o de dónde venimos, ¿no? Nuestra cultura. Muchísimas gracias. Para nosotros ha sido una transformación muy grande. Hemos impactado en casi 100 mujeres y hemos impactado también en casi 100 altos ejecutivos de la compañía, hombres y mujeres. Hemos creado una red muy relevante que está trabajando en la evolución internamente de la compañía y también externamente, colaborando en la transformación de la sociedad y en una evolución hacia un mundo mucho más humano y mucho más equitativo. Pues gracias y seguimos trabajando con vosotros. Un orgullo muy grande formar parte de la Fundación Factor Humano. Gracias. Muchas gràcies. Gràcies i enhorabona. I ara prego, sisplau, que torni a pujar aquí a l'escenari el doctor Manel del Castillo. Manel, et toca pencar ara també, el president de la Fundació Factor Humà, perquè ara toca revelar, Manel, qui guanya aquest 14è Premi Mercè Sala, que com podreu deduir és aquest que queda. Doncs bé, l'entregarà i ens dirà qui se l'endú l'honorable senyor Carles Campuzano i Canadés, conseller de Drets Socials de la Generalitat de Catalunya, tot agraint el seu suport a aquesta edició dels Premis Factor Humà. Endavant, conseller, pugi i adreci'ns unes paraules des del faristol. Ai, molt bé, estic fatal de veu. És així o no? És així, no sóc així. Si porta el discurs escrit, jo li puc fer de ventrilo. Mira, pots repetir-ho. Pots repetir-ho. Aquí el Josep Ginesta, que ja m'ha escoltat amb un altre acte, fa un parell d'hores tenia més veu. A veure si a mesura que vaig parlant la vaig poder recuperar. Crec que sí, ja vaig entrant en dinàmica. Porto des d'ahir així. I aquestes nits, conseller? No, el Parlament, senyor Dalmau, el Parlament. Tres interpel·lacions ahir. Terrible, 3 interpel·lacions. Ho entenem perfectament. Res, un plaer poder participar d'aquests premis. Abans m'ho recordaven, en els darrers anys i en anteriors vides meves formava part del públic que assistia també en aquesta trobada i avui és un goig poder lliurar el Premi Mercè Sala en qualitat de conseller de Drets Socials del Govern de Catalunya. I si em permeten, amb un departament, el de Drets Socials, que és el departament responsable de les polítiques socials, que vol dir responsable de les polítiques de les cures, en un sector públic al marge, en l'àmbit dels serveis socials, en el tercer sector i en les empreses d'aquest país, on hi treballen més de 100.000 persones i on tenim un repte enorme en termes de la dignificació professional de la gent que treballa en l'àmbit de les cures, dels serveis socials, de l'atenció a la dependència. Amb una sensació que els professionals d'aquest sector tenen, i abans amb en Josep ho recordàvem en una altra reunió on estàvem, en el que durant les setmanes més complicades de la pandèmia, a la primavera i estiu del 2020, tots sortíem a aplaudir, i amb raó, els professionals del sector de la salut. A metges, infermeres, infermers, per demostrar el reconeixement, no mostrar el reconeixement de la societat a qui estava salvant les vides. I els que en aquella època també, jo en aquella època tenia una altra activitat professional vinculada justament a l'àmbit de les cures, teníem sempre una sensació estranya, que és que ningú estava reconeixent la feina que també estaven fent els professionals de les residències. Amb una primeríssima línia de batalla, de front,
molt sovint sense suports, molt sovint sense protocols per saber com actuar. I els professionals de les residències, tots, des de bona part dels seus directius, dels directors, de les directores de les residències, fins a les infermeres, les auxiliars geriàtriques, els psicòlegs, en aquelles setmanes varen haver de donar el millor de si acompanyant a les persones grans que se'ls morien als braços. Va ser molt dur i jo crec que tenim un deute amb aquests professionals de reconeixement i valdrà la pena que en algun moment ho puguem fer. I segona cosa, tenim un repte com a país, que és el dignificar i millorar les condicions salarials dels professionals del sector de les cures. És un repte enorme que tenim. Avui, per les mateixes feines, un professional del sector dels serveis socials pot arribar a cobrar un 15, un 20, un 30% menys si treballa en el sector de la salut o si és contractat per l'administració pública en lloc de treballar al sector privat. És un repte que tenim. Ara fa molts pocs dies el govern de la Generalitat, amb els representants de les patronals del tercer sector i el sector privat i amb els representants dels treballadors, vàrem signar un acord per començar un camí per corregir això d'aquí. Jo crec que en un auditori de directors, directores de recursos humans hem de compartir aquesta necessitat, de posar en valor la feina dels professionals de les cures, dels professionals dels serveis socials. Serà imprescindible de cara al repte demogràfic que tenim per endavant, que és el repte d'una societat en el que cada vegada serem més els més grans i cada vegada serem més els que necessitarem cures en una fase final de la nostra vida. Aquí, Manel, hi convido, aquí hi treballem. I, de fet, us hem demanat ja alguna petita suggerència de cara a un projecte que ja estem treballant. Dit això, els organitzadors em deien que valia la pena que fes algun comentari en relació als errors. I clar, l'únic comentari que se m'acut és que en l'activitat de la política allò que es fa extremadament difícil és reconèixer l'error. Perquè en el joc de la política el teu adversari, el reconeixement de l'error, l'acaba convertint sempre en l'oportunitat per intentar desgastar-te al màxim. I per tant, jo que personalment soc molt partidari del reconeixement de l'error, que quan t'has equivocat està bé dir-ho i compartir-ho, no pas perquè pensis que el reconeixement expia la responsabilitat, però sí el reconeixement de l'error almenys expressa voluntat de correcció i voluntat d'esmena, segurament des de la política l'haurien de practicar més sovint. Aquells que tenim les responsabilitats, quan ens equivoquem, poder dir-ho, i sempre amb l'esperança, que esperem que no sigui vana, que l'adversari reconegui el gest en el reconeixement de l'error. Aquest seria el meu desig quan parlem i reflexionem al voltant de l'error. I res més, em toca anunciar els guanyadors del Premi Mercè Sala, que és un dels moments més esperats d'aquest vespre, i tinc el privilegi d'anunciar-vos que el jurat de la 14a edició del Premi Mercè Sala ha decidit, per unanimitat, premiar l'empresa Borges International Group. Demanem al seu president, David Prats, que pugi a l'escenari. Doncs bé, gràcies conseller, gràcies doctor. De seguida escoltarem en David Prats, president executiu de Borges International Group i flamant Premi Mercè Sala 2023, enhorabona. Però abans volem presentar-vos els mèrits que ha fet aquesta empresa per guanyar-lo.
Borges International Group és una empresa d'alimentació amb forta presència internacional, ja que venen productes en més de 100 països, coneguda per la comercialització d'oli d'oliva, oli de llavors, fruits secs, fruites dessecades, olives i vinagre de Mòdena, entre d'altres. És una organització global d'origen familiar amb un gran esperit de superació i creixement, fidel als seus orígens, a la terra, a la seva tradició i a uns valors propis de l'estil de vida mediterrani. Són un grup agroalimentari fundat per la família Pont amb més de 125 anys d'història. Líders en la gestió de finques agrícoles i el processat industrial, l'envasat i la comercialització de l'oli d'oliva i de llavors, fruits secs i vinagre de Mòdena. Quant als valors que el Premi Mercè Sala reconeix, mirada humana, innovació i visió global, cal destacar una sèrie de fites d'aquesta empresa del sector alimentari. La gestió del talent a Borges es basa en el que ells anomenen gent compromesa, on destaquen com a valors la igualtat, la diversitat, la conciliació, els drets humans i la comunitat i territori. La plantilla té una mitjana d'edat de 43 anys i una antiguitat de 10 anys. Destaca la distribució d'aquestes segons el sexe, amb un 60% de la plantilla formada per homes i un 40% per dones. Ja estan implementant el seu quart pla d'igualtat. Quant a la conciliació, tenen implementada l'opció del teletreball per tot el personal d'oficina, amb un alt índex de satisfacció, i moltes altres mesures com ara l'horari flexible, permisos per acompanyar familiars a visites mèdiques o l'ampliació dels permisos de maternitat per damunt de l'establert per llei. Mitjançant el programa Borges et cuida, fomenten la vida saludable de la plantilla amb activitats centrades en la nutrició, l'activitat física i l'esport. Quant a la diversitat funcional, Borges col·labora amb diferents entitats per la contractació directa de persones amb capacitats diverses. Entre moltes altres iniciatives socials, participen en la campanya de recollida de joguines de la Creu Roja i Càritas i donen anualment 15.000 litres d'oli al banc d'aliments. La gestió de la innovació és per a Borges una eina clau en la creació de valor. Destinen esforços al desenvolupament de productes i processos que els permetin ser pioners en el seu sector. Sense anar més lluny, prioritzen la reducció de sal, sucre i nivell de greixos no saludables en els seus productes. També han llançat una nova línia de productes a base d'olis vegetals insaturats, una alternativa saludable als greixos saturats com a resultat d'intensos treballs del seu equip de recerca i desenvolupament. Han aconseguit el certificat de gestió residu zero, i, seguint el model d'economia circular, reintrodueixen en la indústria més del 95% de residus de la seva activitat industrial. Actualment, a més, el 94% de l'energia elèctrica dels centres productius que té Borges a tot el món prové de fonts renovables. La internacionalització forma part de l'ADN de Borges, com demostra el fet que el 65% dels seus ingressos provenen de mercats internacionals. Tanmateix, el grup actualment s'està centrant en el desenvolupament agrícola de proximitat dins la seva política de millora de l'eficiència energètica i el desenvolupament agrícola responsable. Aquesta agricultura responsable és una de les 3 principals polítiques de responsabilitat social de Borges, juntament amb gent compromesa i productes sants i sostenibles. Actualment, el grup té un 95% de les finques certificades amb el Global Gap i adherides a la plataforma ESAGUA, garantint així una agricultura sostenible i responsable en l'ús de recursos hídrics. En definitiva, la Fundació i l'organització del Premi Mercè Sala creuen que en el cas de Borges International Group, la combinació d'una marca potent i reconeguda amb una gestió humana, eficient i innovadora, que no oblida els criteris de sostenibilitat, resulta imbatible i mereix un gran reconeixement. Felicitats! Hi ha algun error, David, en el vídeo? Em quedo parat. Us han deixat bé, eh? Sí, més o menys hem quedat força bé. De fet, estaria per seure i ho deixem aquí quasi. No, ara... Només puc espatllar-ho, a partir Parla d'aquí. una mica. Només puc espatllar-ho. Molt bon vespre, tots i totes. En nom i representació de Borges no puc sinó agrair que ens hagueu pensat com a mereixedors d'aquest 14è Premi de Mercè Sala que atorga la Fundació Factor Humà.
En línia a la ponència que hem escoltat, allò de res és més que som qui som i som on som, fruit de molts encerts, però sobretot també de molts errors, us diria que jo quan tenia 19 anys vaig anar a treure'm els queixals del seny i els membres de l'equip us poden corroborar que de seny ja en queda poc. I bé, no vaig fer cas del metge, del consell del metge, i al sortir d'allí, o unes hores després, no recordo, vaig agafar el cotxe i vaig anar a comprar queviures. I malauradament l'anestèsia que m'havien posat local va fer efecte. Vaig tenir un accident, del qual, per raons geogràfiques, em va prohibir de seguir el curs universitari que jo feia aquí a Bellaterra Enginyeria, i amb la qual no hi vaig poder atendre. No estava dins les meves consideracions agafar-me un any sabàtic, el meu pare tampoc era d'aquest estil, i no res, vaig enviar currículums. I va haver una empresa que em va fer una oferta de treball i vaig entrar a treballar al seu departament d'informàtica, i aquella empresa és Borges. I tenia 19 anys. I per tant un gran error, perquè va ser un error i va ser una negligència meva, doncs la veritat és que va canviar en positiu i va impactar molt en positiu la resta de la meva vida. És cert que la primera resposta natural de moltes persones, o pràcticament de totes, davant l'error no és pas el reconèixer-lo, no ho és, sinó normalment, com heu apuntat abans, em penso que has estat tu, Òscar, és allò d'assenyalar algú altre, com a... Has estat tu, sabia que eres tu. És que no podia ser un altre que assenyali amb el dit algú altre. Doncs has estat tu. Assenyalar algú altre com a responsable, com a culpable. O fem això, o per contra, el que fem és que, escolta, ens carreguem d'arguments per tal de fer un cas sòlid que justifiqui l'error que acabem de cometre. Al final és un pur mecanisme d'autodefensa, d'una protecció. Davant de què? Del que entenem que poden ser atacs de tercers, que això serà una debilitat, com ha dit abans el conseller, això serà utilitzat com una debilitat per atacar-nos. Però jo al respecte us diria, això és lògic, això és racional, és a dir, que aquells que aprofiten els moments de dificultat per anar en contra dels altres són realment el que ens ha de condicionar el nostre tarannà? El que hem de dir, el que hem de fer? A mi em sembla que no hauria de ser així. I per tant, jo el que dic és que no n'hauríem de tenir cap ni una de por de poder reconèixer els errors, sigui en l'àmbit polític o en l'àmbit que sigui, perquè jo crec que si vas de cara, al final, tard o d'hora, això acaba tenint el seu reconeixement. La Fundació Factor Humà té en el seu nom un element que coincideix totalment amb la manera de fer i de ser de Borges. És cabdal en la nostra visió de present i de futur. I no es tracta de vendre, ni de fabricar, ni de comercialitzar, no es tracta d'això, sinó que es tracta d'un dels elements, que és la mirada humana que ens impulsa. El nostre grup té una presència, com heu vist al vídeo, en més de 100 països. Això, es diu molt ràpid, però 100 països són, podem dir, 100 oportunitats, 100 complexitats, amb grans diferències culturals, de consums, d'hàbits, de necessitats, de prioritats, de formes de pensar, de formes de fer, us podeu imaginar, i dintre de cada un d'aquests també us podeu imaginar que hi ha diferents col·lectius. I en aquest context, comprendre les persones i entendre les relacions socials és fonamental per intentar fer les coses bé, per tenir realment un cert èxit. Com a empresa volem impactar positivament en la societat que ens envolta. És un dels nostres objectius i de la qual en formem part. Per això tenim ben present que només té sentit obtenir beneficis econòmics si això passa per no renunciar a la nostra responsabilitat social. Responsabilitat i compromís. I assumit de molt bona gana. I això només podem aconseguir-ho fent l'esforç d'entendre com són les persones de cada indret i intentant que els encerts superin els inevitables errors. Errors, això sí, mai malintencionats. Vull pensar, i de fet n'estic convençut, que els membres del jurat no han comès cap error
en escollir-nos com a homenatjats aquest any. Però encara estic més convençut que el que és un gran encert és l'enorme tasca que la Fundació du a terme fomentant el desenvolupament d'organitzacions que incorporen una mirada més humana en la seva activitat. Des de Borges seguirem treballant, equivocant-nos i encertant i equivocant-nos, com no pot ser d'una altra manera, fidels als nostres valors, amb una mirada àmplia, humana i innovadora, perquè això forma part del nostre ADN. Permeteu-me reiterar un cop més el meu agraïment, el nostre agraïment de tot el nostre equip, a la Fundació Factor Humà per aquest premi i alhora també a totes les persones que formen part i han format part de la Gent Borges pel seu compromís, esforç i dedicació, tirant endavant aquest projecte que porta ja més de 125 anys de camí. Moltes gràcies i que gaudiu de la vetllada. Enhorabona. Bé, doncs el David Prats, que s'ha deixat el premi. Ja te'l volies quedar, eh? Home, clar. Vosaltres pensareu, és un error. No, estava preparat. Això estava preparat. Hosti, David, demà tinc visita al dentista. Vaig a trucar a Borges que preparin, que potser hi enviaré el currículum. Bé, arribem al tram final ja d'aquesta celebració. A més de revelar els guanyadors del Premi Factor Humà, crec que ens hem convençut, o això espero, que equivocar-nos, doncs escolta, hi hem de perdre la por, no? Perquè, com diu el lema de l'acte d'avui, no sé si el teniu per aquí, l'error ens... Hòstia. És una mica difícil haver de presentar un acte on hi ha un senyor que no sé qui és. Suposo que treballarà aquí, perquè no hi ha servei de seguretat, no l'han afusellat encara, per tant... Bé, el que us deia, l'error ens evoluciona, ens pot fer evolucionar, primer ens revoluciona, no? Ens atabala, però finalment ens fa evolucionar. Doncs bé, de tota manera, si teniu en compte el factor humà en les vostres decisions, les possibilitats d'equivocar-vos han de caure en picat. Ara us deixo amb una pinzellada d'art. Una actuació que segur que us sorprendrà, a càrrec de Toni Ortiz. Ell és un artista que fa del dibuix i la pintura tot un espectacle en moviment. Un cop acabi, us dono unes instruccions amb allò, un auxiliar de vol, us preguem que sortiu de l'auditori de manera ordenada, començant per les files del darrere, perquè si no serà un merder això, i que aneu cap a l'hotel Abba, amb dues Bs, justament aquí al costat, sortint d'aquí del Pediatric Cancer Center a mà dreta, on hi haurà un còctel de celebració. Tots sabem que hem vingut per això, no? Molt bé. Suposo que hi haurà pica-pica Borges, espero i desitjo, David. No em facis quedar malament ara. La qüestió és que les autoritats, organitzadors, guanyadors i també finalistes dels Premis Factor Humà, sisplau, espereu-vos un minutet a sortir, primer que surti la resta de la gent, perquè haureu de quedar-vos i pujar aquí, ens farem una foto de família aquí a l'escenari. I, en fi, doncs moltes gràcies per haver seguit aquesta cerimònia un any més del lliurament dels Premis Factor Humà des d'aquí o via streaming. Ha estat un plaer acompanyar-vos i no haver de preocupar-me gens per si alguna cosa patava o queia un focus, per això ja m'han dit, escolta, si t'equivoques seran comprensius. Gràcies per la comprensió i espero que acabeu de passar una bona vetllada. Moltíssimes gràcies. Toni Ortiz!